Hola, avui és dissabte, dia 28 de març, i voldria adreçar-me un altre cop a tots vosaltres. Primer que tot, desitjo que estigueu bé, que la vostra família també estigui bé. Dir-vos també que l'equip de mossèn Ramon Prat, mossèn Francesc Rosselló, mossèn Antoni Guàrdia, també fins a aquests moments està en bona salut. També vaig estar parlant amb diferents persones, us vaig trucant i de moment també pel que jo sé, també esteu bàsicament bé. Alguna persona havia estat en un moment donat malalta, no se sabia ben bé què, finalment les coses van millor. Per tant, un motiu de donar-ne gràcies a Déu. Sens dubte que a hores d'ara tindreu la vostra família o coneixereu de persones, amigues o veïnes que han estat afectades pel coronavirus. Jo també en tinc de persones conegudes, que fins i tot alguna d'elles ha mort, persones grans. Preguem per ells. Dir-vos que cada dia quan celebro la missa en el menjador de casa meva, us tinc a tots i totes presents en aquesta pregària universal i posant-vos a dins a vosaltres i a totes les persones que també estimo a Burkina Faso, el país que també està tocat per el coronavirus. També alguns de vosaltres m'heu fet arribar de persones que han mort, per tant, també en el memento, en el moment de pregar pels difunts, també els tinc presents. Sabeu que tenim un número de mòbil al qual podeu trucar, també podem rebre missatges per WhatsApp, d'acord? I és el telèfon de la unitat pastoral, per tant, llavors podeu fer-nos arribar allí si voleu que preguem per alguna persona que ha mort, per alguna persona que està malalta o per qualsevol altra intenció. 681 19 57 86. 681 19 57 86. Amb algunes de les persones amb les quals vaig parlant, alguns en videoconferència, d'altres personalment, altres trucant, també en algunes manifestacions que jo vaig veient de gent o de grups o en algunes entrevistes, etc., vaig copsant com, i és normal, com hi ha en l'ambient una certa preocupació, una gran preocupació, que fins i tot comporta ansietat, angoixa. Bàsicament és quan pensem pel futur, què passarà en el futur, en el treball, persones que estan en ERTOs, que no saben si cobraran, si no cobraran, l'escola, què passarà també, una mica el tema de la salut, després com serà el tornar. Però ens diuen els experts que tot això no ens porta a res, que fins i tot això és contraproduent, perquè pot minar aquesta preocupació al nostre sistema immunitari. I és veritat, a més, hi ha coses que no depenen de nosaltres, que no podem fer res, per tant, preocupar-nos no aporta res. L'altre dia escoltava una entrevista molt interessant d'un psicòleg que ens deia que una de les coses que havíem d'aprendre ara era a viure en clau de present, és a dir, en l'aquí i ara. Tot el que sigui preocupar-nos del que no dominem, és quelcom que mine la nostra salut, que ens produeix ansietat, i aquesta ansietat, aquesta angoixa, fins i tot la podem anar transmetent. Però clar, no és fàcil, podreu dir. A mi mateix, algunes vegades, si em descuido, també em venen preocupacions, d'acord? Per tant, la pregunta seria, molt bé, hem de pensar en clau de present, en l'aquí i l'ara, però com es fa? I, per tant, a la pregària us voldria proposar un text de l'Evangeli, en el qual allí jo crec que en clau cristiana hi ha una pauta que el Senyor ens dona. Us voldria llegir aquest text, que el trobareu a Lluc, capítol 12, versets 22 fins al 31. Després digué als seus deixebles: per això us dic, no us preocupeu per la vida, pensant què menjareu, ni pel cos pensant com us vestireu. La vida val més que el menjar, i el cos més que el vestit. Fixeu-vos en els corbs, no sembren ni seguen, no tenen rebost ni graner, i Déu els alimenta. I vosaltres valeu molt més que els ocells. Qui de vosaltres, per més que s'hi esforci, pot allargar d'un sol instant la seva vida? No busqueu, doncs, què menjareu,
O què busqueu, ni en passeu ànsia? Vosaltres busqueu més aviat el seu regne, i això us ho donarà de més a més. Voldria fixar-me breument en aquesta pista que el Senyor ens dona i ens diu: qui de vosaltres, per més que s'hi esforci, pot allargar d'un sol instant la seva vida? Doncs fixeu-vos, és just el que des de la psicologia moderna ens diuen. Què ens aporta el preocupar-nos per demà? No sabem com serà el demà. No hi podem fer massa cosa com serà el demà. El que sí que podem fer és en l'aquí i ara. Allò que puguem fer aquí i ara és el que ens hem de centrar. Tot allò que sí que podem fer en el dia a dia, en el dia d'avui, doncs si estem angoixats, si estem amb ansietat, estarem bloquejats. I fins i tot allò que podem fer i hauríem de fer i el Senyor confia que fem, doncs no ho podrem fer. El Senyor també ens diu: vosaltres busqueu més aviat el regne de Déu. El regne de Déu, que Déu regni. I què vol dir que Déu regni? Que l'amor regni, perquè sabem que Déu és amor. Per tant, llavors, jo entendria que el Senyor ens dona aquesta clau. Com fer per no preocupar-nos per demà, quan tantes coses incertes no les podem controlar? Doncs jo penso que la paraula seria confiança. Confiança. El Senyor ens convida a confiar. Ens convida a tenir fe en ell, que no vol dir que tot se'l solucionarà. No, els problemes són reals, els neguits són reals, però també el Senyor ens convida a creure que malgrat tot el Senyor no ens deixa, que el Senyor ens acompanya i que el Senyor ens compta amb nosaltres per construir el seu regne. Què voldria dir això concretament? Doncs mireu, cada dia nosaltres hem hagut de canviar el nostre ritme, tantes coses hauran de canviar, però el que sí que podem fer és posar amor en allò que tenim que fer. Les petites rutines de cada dia, l'aixecar-nos i no centrar-nos solament en nosaltres, sinó en pensar a qui puc trucar, a qui puc donar una paraula de consol, què puc fer també per formar-me, per després, quan tot això passarà, que passarà, doncs que pugui sortir renovat, reforçat, més capacitat doncs, per ser un deixeble missioner a les ordres, diguem-ho així, del Senyor Jesús. Per tant, ell compta amb nosaltres, ell compta amb tu, ell compta amb mi, ell espera que siguem constructors i constructores del seu regne. Per tant, demanem al Senyor que ens ajudi, perquè no és fàcil, que ens ajudi a centrar-nos en aquesta idea que ell ens proposa, fixar-nos en l'aquí i ara. I, com a mi m'agrada una frase que és poètica, diu així: floreix allà on has estat plantat. Nosaltres ara hem estat plantats en aquesta realitat inesperada. Podem passar tota l'estona pensant en el passat, abans, o pensant en el futur. Doncs fixeu-vos, ni el passat ni el futur depenen de nosaltres absolutament. El que sí que depèn de nosaltres és l'aquí i ara, avui. Què faig avui? Com floreixo avui en el dia a dia? Si estic amb l'esposa, amb l'espòs, amb els fills, si estic sol, si estic sola, sigui quina sigui la realitat, el Senyor em diu floreix, dona fruit allà on estàs. I quina és la manera de donar fruit en clau cristiana? Doncs estimar. Ho veiem aquests dies, tants gestos d'amor del personal sanitari i tantes persones voluntàries i tantes persones que fan possible que aquesta societat continuï funcionant. Res més, desitjar-vos que continuem endavant. Demà serà diumenge, demà ens podem aplegar en les celebracions de les Eucaristies, per la ràdio, per internet, per la tele, i fem aquesta comunió espiritual que tan important és ara. Dir-vos que amb l'equip de comunicació i l'equip de resposta de la nostra unitat pastoral estem preparant una iniciativa que dins d'uns dies us la presentarem, perquè volem que també us impliquéssiu. També voldria recordar-vos aquella iniciativa d'enviar-nos petits vídeos de 2 minuts en la qual pugueu respondre a la pregunta: com ho estàs vivint aquesta realitat i quin missatge ens voldríeu enviar? Alguns de vosaltres ho heu fet i, com sabeu, ho anem penjant a la nostra pàgina web, a les xarxes socials, i us ho enviem també al grup de notícies. Doncs us convidem a que ho feu. Els que tingueu dificultat a gravar el petit vídeo de 2 minuts, podeu fer també un tall de veu i enviar-nos-ho per WhatsApp. I encara també, si tampoc us va bé així, podeu escriure i enviar-nos-ho també per correu electrònic. Bé, res més, no voldria acabar sense llegir-vos, compartir-vos una pregària que jo cada dia rezo al matí.
És una pregària adaptada que em va agradar molt. Senyor Jesús, t'oferim tot el dia el nostre treball, les nostres lluites, les nostres alegries i les nostres penes. Concedeix-nos a nosaltres i a tots els germans i germanes pensar com tu, actuar com tu, viure amb tu. Fer-nos la gràcia d'estimar-te de cor i servir-te amb totes les forces. Que el teu regne sigui un fet en aquest temps de pandèmia. Que les persones que sofreixen desànim, que estan angoixades, romanguin en el teu amor. I que els germans i germanes que han mort reposin en pau. Mare dels pobres, pregueu per nosaltres.